El pla d'ordenació detallada que no ha assolit l'aprovació definitiva limitava promocions de gran altura a tota la ciutat. Ara, arran del decret d'emergència habitacional aprovat a l'octubre pel govern balear, artèries com les avingudes es poden aixecar edificis de fins a 18 alçades, ja que el POT en vigor no ho impedeix. La altura del edificio va en consonancia con la anchura de la calle, es decir, cuanto más ancha es la calle, más altura está permitida. Yo eso no lo veo desorbitado. És coherente, tiene su funcionalidad. Inclús en la norma correctora que ha aprovat l'Ajuntament de Palma de poder incrementar les alçades fins a l'ample del carrer per 1,4, això és un canvi molt important. O sigui, confio que no es mantingui molt de temps, perquè la veritat que és un criteri que pot dur a aparèixer noves mitgeres, edificis alts, dissonants de l'entorn. En cualquier caso, es materialmente imposible que haya edificios de esas alturas que señalan aquellos que pretenden sembrar dudas de manera infundada sobre las reglas urbanísticas que rigen en Palma y sobre la impericia del equipo de gobierno. Obviamente todas estas circunstancias han sido analizadas por los técnicos municipales de urbanismo de Palma. L'exgerent d'urbanisme recorda que l'ordenació detallada a cada caigut incorporava la prohibició del lloguer turístic en plantes baixes i adossats que predominen a barris com Son Espanyolet o Es Molinar. Ara, si es derogàs la moratòria de places turístiques que preveu la futura llei turística, es podrien convertir en habitatges vacacionals. Dues coses. Una, no decaigui la moratòria, i dues, facin via dins el que és l'Ajuntament en fer aquesta zonificació, on va acabar l'especificitat del pla d'ordenació, que mos garanteixi que basta, que els que hi ha basten. Jo crec que sobren, però com a mínim basten. Amb l'actual POT es perd també la possibilitat d'expropiar espais com el Cine Metropolitan o el solar del Camp d'en Serralta, que es va esfondrar el 2009 per destinar-lo a equipaments públics com el nou districte d'innovació.